Comissions mixtes que presidirà Duran i Lleida i que es concretaran durant aquest any. A més, han acordat un mecanisme de coordinació per evitar que el govern espanyol adopti decisions sobre competències que són de la Generalitat. El govern català ha plantejat com una prioritat el traspàs dels aeroports de Reus, Girona i Sabadell. Es constituirà un grup de treball que estudiarà la possible transferència. Josep Capella, TV3, Madrid.